Bones a tothom, fem un nou tutorial del programa Gesplai i en aquesta ocasió us presentem el sistema que permet fer i gestionar les assegurances. Accedim al Gesplai, en el nostre cas ho farem amb un usuari que tenim d'exemple i en entrar al Gesplai, òbviament, tenim tota la informació. En aquest cas, doncs, si tenim les dades bancàries informades, això ens serà útil per després tramitar l'assegurança. Anem als cursos. En aquest cas, doncs, ja entrem en un curs en el que ja hem creat l'activitat, en aquest cas és l'activitat de curs, tardes d'esplai, i en el que ja hem gravat els participants, o hem començat, si més no, a gravar els participants, i els monitors. Aquí, evidentment, podrien anar incrementant-se la llista d'activitats i recordeu sempre que teniu la funcionalitat de copiar curs, que el que us fa us copia les estructures de les activitats d'un curs a l'altre. Són funcionalitats molt recomanades i que, per tant, doncs, ja les coneixeu. Però, en tot cas, anem a parlar d'aquest nou mòdul d'assegurances que us permet gestionar i acumular doncs, també l'històric de les assegurances que teniu fetes. Insistim, ara només hi ha una activitat, això és molt freqüent, els esplais comenceu amb una activitat i aneu inscrivint els participants i a mesura que va avançant el curs aneu generant més activitats i no sabeu quins participants s'han assegurat en quines activitats. Molt bé. Com que ara només en tenim una, després quan anem avançant el vídeo en crearem una altra i veureu també doncs, com juga aquest element de les més d'una activitats, com que ara només en tenim una, si anem a la pestanya d'assegurances, fixeu-vos que està aquí, l'estem assenyalant amb el cursor, és una pestanya nova i que està a l'estructura del curs. Per què? Perquè les assegurances no es fan per cada activitat, sinó que es fan en conjunt pel curs i també tenen la vigència de 1 de setembre fins a 31 d'agost, de manera que és tot el curs més l'estiu. Anem a la pestanya assegurances. Molt bé, en aquesta pestanya hi teniu un petit text explicatiu que sempre us recomanem que us llegiu i hi teniu una taula en la que hi aniran apareixent les pòlisses d'assegurances contractades. Com podeu veure, ara no n'hi ha cap. Podeu extreure un Excel, que veureu si l'extraieu quina informació us dona, i podeu fer nova pòlissa, és a dir, una nova assegurança. Però la informació rellevant és aquesta que teniu aquí en aquestes dues taules. D'una banda teniu una grella amb els participants del curs, és a dir, els participants de totes les activitats del curs. Com que ara només n'hi ha una, tots els participants tenen només una sola activitat. Si n'hi hagués més d'una, òbviament, aquí sortiria el nom del participant, doncs aquesta persona inventada, els noms que trobareu són inventats, Blanca, i trobareu tardes d'esplai, i si la Blanca s'inscriu en més activitats, anireu veient que afegeix una coma i escriu l'altra activitat en la que s'ha inscrit. Després ho veureu. I ara surt els semàfors vermells dient que no tenim cap persona assegurada en cap pòlissa. Anem, doncs, a assegurar-los i a fer una assegurança. Nova pòlissa. Nosaltres hem de donar-li una referència amb aquesta assegurança que volem fer i, per tant, optarem un nom d'assegurança de curs. Inici de cobertures. En aquest cas, com que és la de curs, li donarem les dates de 1 de setembre i 31/08/2021, perquè volem que ens cobreixi tot el que fem durant el curs. El preu el podríem apuntar, perquè d'aquesta manera doncs, tindríem nosaltres l'arxiu, però en aquest cas no ho fem. Les dates també les podríem apuntar a nosaltres o informar un cop haguem tramitat la pòlissa. Aquesta informació és merament informativa pel nostre registre. Aquí podem ficar un text genèric, que és l'assegurança del curs a la que assegurem a tots els participants. Molt bé. Número de pòlissa. No ho tenim, ja ho escriurem quan ho tinguem. Proveïdor amb qui s'ha tractat, amb qui s'ha contractat. Habitualment ho fem amb la Fundació Pere Tarrés. Activitats per la que serveix, doncs aquí sí que podem posar totes les activitats
de curs. Molt bé, cliquem el botó guardar i ja ens ha generat. Ara ens surten dues pestanyes noves i aquests textos informatius, que com diem val la pena llegir, diuen que podem assignar participants o podem assignar membres de l'equip. Molt bé, doncs anem a assignar participants. Afegir. Aquí podem simplement cercar i trobarem tots els que hi ha en alguna activitat d'aquest curs. Anem-los a marcar totes les persones, seleccionem i els gravem. També a membres de l'equip fem la mateixa operació, de manera que cerquem sense cap filtre, marquem totes, seleccionem i ja les tenim. Quan ara féssim guardar, fixeu-vos que ja ens surt que totes les persones estan assegurades perquè ens consta que totes elles estan en una de les assegurances. Però alerta, ara no hem tramitat la pòlissa. No hem tramitat la pòlissa. Això només és registre, és a dir, només tenim el registre. Ara tenim dues opcions. Contractar la pòlissa doncs, a través de la Fundació Pere Tarrés o bé, si és el cas, contractar la pòlissa a través de la nostra fundació de referència. En el cas dels esplais de Tarragona ho fan a través de la Fundació Santa Maria de Siurana i en el cas dels esplais de Girona també ho fan amb la seva fundació de referència. Però la resta d'esplais del moviment acostumeu a fer-ho amb la Fundació Pere Tarrés. Si tornem a entrar, ens surt el comandament de contractar l'assegurança. I fixeu-vos que aquí ja podem guardar tots els arxius que se'ns generaran i que ens arribaran per correu electrònic a través de l'assegurança un cop la tinguem contractada. Fixeu-vos que també hi ha un botó imprimir en el que podem imprimir un resguard de quines persones han estat assegurades. Molt bé, anem a clicar a l'opció de contractar assegurança i el que fa el sistema és anar directament a la web de la Fundació. Al anar directament a la web de la Fundació ja ens surten una sèrie d'elements seleccionats. Per exemple, aquesta la volem anual o la volem anual de curs, que són les que assegurem fins al 31 d'agost, i la fem com a entitat, donem el vistiplau i hem de llegir les dades de l'adhesió i també hem d'acceptar la política de confidencialitat. Quan hem fet, fixeu-vos que ja apareixen les dades del nostre centre d'esplai i també recordeu que ja hem informat del compte corrent. Per tant, només haurem d'informar d'aquelles dades que no estiguin assenyalades. Fixeu-vos també que les dades del responsable no surten perquè en el nostre esplai exemple no estan encara informades. En la propera pòlissa que tramitarem ja informarem les dades i veureu com també surten ja informades. Per tant, la facilitat és màxima. Tenim els períodes de vigència, tenim el número de participants, el nombre de monitors i, a més, ja el programa ens ha incorporat la llista dels participants que nosaltres havíem carregat en el Gesplay, de manera que no ens cal. I com us dèiem, ja teniu el número de compte introduït si és el cas. Si voleu optar per targeta, doncs, òbviament, introduïu la targeta i, en principi, seria la manera. Ara clicaria en pagar i el procés d'assegurances continuaria. Sí, aquesta és la manera de fer una assegurança directa a través del Gesplay sense haver de picar dades ni incorporar-les. De totes maneres, tornem un moment al Gesplay. Fixeu-vos que ara sí, ja tenim les dades de curs, però ara anirem a generar una altra activitat en la que incorporarem infants nous i veurem com funciona tot això. Fem un moment de pausa i continuem.
Molt bé, continuem. Ara ja hem gravat una activitat i ho hem fet perquè el curs va avançant i en aquest cas una estada a la neu, una activitat que com veieu cal notificar. El sistema ens indica amb aquests quadrets l'obligatorietat de notificar. Encara tenim 100 dies per notificar-la, però cal notificar-la justament perquè són 2 nits i per tant és obligatori fer-ho. Com haurà canviat el tema assegurances? Ara ho veurem, però abans fixem-nos que hem dit que no ens ha carregat el responsable perquè, com podeu veure, no el teníem informat. Ara sí, l'informarem. Recordeu que cal informar de tots els càrrecs i en aquest cas la responsable és aquesta persona que hem vinculat. Recordem que tenim 2 activitats en els seus participants que, com es pot veure, han de ser necessàriament diferents. En una són més, a l'altra són menys i, per tant, quins avantatges ens dona el sistema d'assegurances? Doncs si cliquem ara a la pestanya ho podrem comprovar. Fixeu-vos, tenim una assegurança feta de curs amb 7 participants assegurats i 5 monitors, en la que, a més, ara la graella dels participants s'ha actualitzat i ens diu: alerta, hi ha algunes persones que, tot i que estan inscrites en una activitat, per exemple, només a la sortida de la neu, no tenen cap assegurança. Els qui ja tenien una altra activitat feta tenen una assegurança tramitada, amb la qual cosa ens està dient el sistema d'una manera agregada que permet controlar quins participants i quins monitors, en aquesta part, tenim o no assegurats. Si, a més, us descarregueu l'Excel, òbviament podreu tenir aquest control, aquestes llistes que ara esteu veient, de manera més àgil i per poder afegir els copia i enganxa que requeriu. I, evidentment, sempre teniu aquestes impressions que us ofereix el Gesplai, que us treu els PDFs, per exemple, la fitxa d'aquesta assegurança, en la que us diu quins infants estan assegurats i quins no. Recordeu que el que hauríem de fer és vincular els arxius que hem rebut en aquesta fitxa i d'aquesta manera els tindrem sempre a qualsevol lloc del món. Anem ara, però, a assegurar aquests nens de la sortida d'aquests nens i aquests monitors, monitores, aquests nens, nenes, a l'assegurança per l'activitat de Nadal. Què faríem? Doncs faríem una nova pòlissa en la que posaríem assegurança Nadal, especial Nadal, i només la volem per aquests 2 dies, perquè només hi assegurarem les persones que no tenen l'assegurança o que no estan a dins de l'assegurança del curs. Per tant, faig del 18 al 12, 20, assegurança només per als que venen a la neu i no participen al curs. Número de pòlissa, ja ho posaré, proveïdor, Fundació Pere Tarrés, activitats per les que serveix, sortida a la neu. Quan dono a guardar, ja em surt la possibilitat d'incloure els participants, que ara sí que si faig afegir assegurat, al cercar ja només m'apareixen les persones que no tenen assegurança. Fixeu-vos que ja només m'apareixen la persona que no té assegurança. Si volgués continuar i afegir a persones que sí que tenen assegurança, podria fer-ho desbloquejant aquest desplegable que diu sí, no. Jo m'interessa ara assegurar els que no la tenen i per tant ho faig d'aquesta manera, però si volgués tornar a assegurar algú que té una assegurança puntual, doncs ho podria fer d'aquesta manera. Entengueu, el sistema serveix justament per controlar-ho tot. Marco totes les persones, les selecciono, ja les tinc, busco a tots els membres de l'equip, els cerco, també marco a tots, selecciono de nou i ara sí ja puc anar a contractar assegurança. Podria fer guardar i em sortiria ara aquí, però recordeu que encara no està tramitada. Ara sí, contractar assegurança i vaig a fer-la. En aquesta ocasió és una assegurança nova, vull que la durada sigui temporal, perquè només m'interessa, ja sabeu que és més econòmica, clico també conforme he llegit les condicions, també accedeixo a això i fixeu-vos que ara sí, ja em surten no només totes les dades del meu centre,
sinó també hi ha les dades del responsable, de manera que no em cal modificar tota aquesta informació. Activitats d'educació en el lleure, el lloc on es realitza hauríem de complementar, i aquí, data d'inici del període d'adhesió, sí que hem de repetir el 18 del 12 del 2020 fins el 20 del 12 del 2020. Aquí hauríem d'indicar, ja ens surt automàticament el número de persones, també el llistat, i per tant ja podem pagar, en aquest cas, per targeta al tractar-se d'una assegurança puntual. No ho fem perquè, si no, realment l'assegurança es registraria. I d'aquesta manera, recordeu que sempre tindrem a tot arreu la informació de quines assegurances tenim i quines no. Moltes gràcies i, com sempre, si teniu algun dubte, podeu posar-vos en contacte amb els vostres tècnics de referència del moviment. Gràcies.